Què fa que hagis repetit tantes vegades? Perquè tens un munt de parelles, has tingut un munt de parelles amb força èxit, i per què continues? Per què repeteixes fent aquest voluntariat? En primer lloc perquè ells m'ho demanen i no sé dir que no. I en segon lloc perquè, com que conec molt Barcelona i Catalunya, doncs puc explicar-los coses de Barcelona i de Catalunya. I llavors jo crec que és per això, perquè no solament crec que tenen que aprendre el català, que sí, sinó que poden, també els pot interessar conèixer, doncs, que et diré jo, on és la capella de Santa Llúcia, o, tot i que no sóc creient, però doncs m'agrada ensenyar a Barcelona.